Per fer un full de seguiment haurem de saber si tenim crèdits disponibles. Un cop mirats els crèdits, que com us he comentat hauríem d'anar al botó d'altres i mirar els crèdits disponibles que tenim. En aquest cas encara ens queden 10, per tant podem obrir un full de seguiment i ens hauríem d'anar a nou FS. Igual que en el document d'identificació, pot ser que hi hagi una fitxa d'acceptació associada, una notificació prèvia o no tingui autorització. En el cas que hi hagi una fitxa d'acceptació associada, col·locarem el número. Cliquem a cercar, busquem la fitxa d'acceptació que ja ens ha autoritzat el trasllat d'aquest residu i clicaríem la via de gestió, la quantitat de tones, que ja surt per defecte, tot i que es pot modificar, ja que la fitxa d'acceptació ja ho hem notificat. Si hi ha alguna precaució a adoptar pel transport, també s'hauria de notificar en aquest apartat. Hauríem d'editar les característiques de perillositat que es faran un cop guardat. Al notificar un operador, com nosaltres ja hem entrat amb el perfil de gestor, apareixerem com a gestors. El productor també apareix automàticament, ja que ho hem notificat a la fitxa d'acceptació, i el que sí que hauríem de ficar és el transportista. Cercaríem el transportista que hem seleccionat, seleccionaríem la matrícula que farà aquest trasllat. Si tingués algun remolc també l'hauríem d'indicar i la data de transport. I finalment guardaríem. Ens demanarà el codi de coordenada de la targeta que ja ens han donat a l'agència de residus, en aquest cas seria el 12, col·loquem el nom, el número, i ja tindríem guardada el nostre full de seguiment. Si hem de col·locar alguna característica de perillositat, seleccionaríem les que considerem o les que ens ha notificat el productor i clicaríem a acceptar. I ja tindríem el nostre full de seguiment acabat amb el número de sèrie. Cliquem a guardar perquè ens tingui en compte tots els canvis i ja ho tindríem.